per utilitzar-los amb responsabilitat, el primer de tot és prendre'ls només quan es prescriu el seu metge. Perquè moltes infeccions de les que hi ha durant l'hivern, a la primavera, són infeccions respiratòries i gairebé totes elles són víriques i els antibiòtics pels virus no fan res. L'única cosa que ens aporta és augmentar els efectes secundaris i el cost de la infecció. Hi ha vegades que els pacients venen per un quadre que han tingut similar, que els hi havien donat antibiòtic i ja venen amb la idea de prendre l'antibiòtic. Ha de venir el pacient assegut al seu metge i seguir el seu criteri. Quan el metge els prescriu amb una dosi, amb un interval i amb una durada de temps. És molt important que el pacient segueixi tot això, tant la dosi que li prescriu, que això ja li donaran bé a la farmàcia, com l'interval, si li diu cada 8 hores, si són cada 12, cada 12, i mantenir la durada del tractament, si són 3 dies, 3, i els que són 7 dies, 7 dies. Alhora també és important no donar aquelles pastilles que sobren de vegades perquè no han fet del tot l'antibiòtic o perquè l'han acabat abans, no donar-lo als familiars perquè tenen un quadre similar o no reutilitzar-lo per un procés semblant al que ha tingut prèviament. Per tant, el metge ha d'informar molt bé al pacient del que durarà el procés i el pacient ha de fer cas al metge. I si empitjora o si el procés no va bé, sap que pot tornar sempre a la consulta amb el seu metge.